Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la COM. Senyors i senyores, bon Sant Jordi a tothom, de part del Soweto. El Soweto en directe a l'Extraradi, avui programa especial Sant Jordi des del Palau de la Virreina. Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la COM.